Llull és l'home a vigilar i bé que ho sabia el Bilbao Basket abans de començar el partit. Els 5 primers minuts dels bascos varen ser bons, fins que Llull va dir basta. Era el seu partit número 400 a l'ACB i havia de ser especial. Per començar, 3 triples seguits en un minut, el primer des de gairebé 10 metres. El Bilbao no anota. Taylor li passa la bolla al menorquí i Llull acaba la feina. A l'acció següent, el guió és molt semblant. El Bilbao falla i Llull comença a córrer amb la confiança de saber que tot acabaria així. En 60 segons, 3 triples, 3 cistelles que serviren per capgirar el marcador i demostrar que Llull és el millor jugador de l'ACB. El maonès en volia més i el segon quart va continuar amb el seu festival particular. Aquest triple amb la possessió a punt d'esgotar-se va encendre el Palau d'Esports, però el millor encara havia d'arribar. Penetració digna de l'NBA. Els rivals només poden mirar-lo. La culminació, a cistella passada, és senzillament espectacular. El menorquí partia el descans amb 18 punts. El tercer quart va arrodonir la seva actuació amb 11 punts més. En total 29, el seu rècord d'anotació en 400 partits a l'ACB. A més, els 7 triples convertits igualen el seu registre personal a la Lliga des de la línia de 6'75. El darrer quart no va jugar ni un minut. El Madrid tenia el partit a la butxaca i Pablo Laso va decidir que Llull havia de descansar. L'entrenador posava límit a una actuació històrica que ha coronat una vegada més el menorquí com el millor jugador de la jornada.